El que veurem aquí és com crear un gràfic directament des del full de gràfic. Jo sempre us he dit que creeu els gràfics des del full on hi ha les dades, que en aquest cas serien aquestes, i llavors el copiem i el enganxem a l'altre full. Però aquí tenim un problema, que quan fem un gràfic d'una taula dinàmica, en el cas del diagrama de sectors, que és el dels quesitos, que és el que demane, només m'agafa les dades de les dues primeres columnes, amb la qual el gràfic sempre l'estem fent de la columna del blanc, en aquest cas. Clar, jo vull fer el gràfic amb aquestes i el total del resultat, que serien aquestes. Llavors, una de les solucions és fer el gràfic directament des del full de gràfics. Com ho farem? Doncs ens col·loquem allà on volem que ens surti el gràfic i engeguem l'insereix al diagrama. No ens surt res perquè evidentment no hem seleccionat res. Llavors triaríem diagrama de sectors i aniríem endavant. En aquest full, on l'interval de dades, és on hem de seleccionar, que fixeu-vos que ara mateix hi diu que és la A23, que és on estic col·locada, és on hem de seleccionar les dades. Com ho farem? Apretem aquest botonet que hi diu selecciona l'interval de dades i ens n'anem al full del departament de colors, aquí, i seleccionaríem primer les 4 dades de A, B, C, D, aquestes 4. Ara volem continuar seleccionant, perquè ens falten les dades dels totals. Llavors, abans de continuar seleccionant, ens fiquem aquí i escrivim un punt i coma, per dir-li que vull continuar seleccionant. I tornem a apretar el botonet. Fixeu-vos que se'm queda en blau. Important que cliqueu aquí al darrere perquè continuï seleccionant, perquè si no se'ns esborrarà això que hem seleccionat prèviament. I anem aquí al departament de colors una altra vegada i agafem les altres 4 dades. Fixeu-vos que aquí ja ens ha sortit alguna cosa, ja és important. Quin problema hi ha? Que t'he posat que les sèries de dades estan en les files, quan en realitat són 2 columnes, el que he seleccionat, per tant ho he de canviar. Ara ja em surt B, C i D. I també t'he posat que a la primera fila hi ha una etiqueta, quan no he seleccionat els títols de la fila de dalt de tot. Només tinc la primera columna com a etiquetes, amb la qual si desmarco, veieu que ja em surt A, B, C, D. A partir d'aquí ja seria anar fent endavant i editar el gràfic com qualsevol altre gràfic, però llavors les dades que tindríeu aquí seleccionades ja sí que serien les correctes, les del tipus de departament i els totals de les dades. I això és tot.